Doncs bé, ara que eres una ficada davant d'un micròfon, eh? Home, però experiència... Però bueno, sí, sí, vam estar uns quants anys, sí, això sí. Però bueno, ara feia temps, eh? Però bueno, per xerrar, per xerrar... Tinc terrenys per especular. En un partit polític faré travetes a tot quisquí, amb la màfia pactaré d'empresaris i botiguers. Sempre tindré el vot dels barris, els seus veïns enganyaré, fent-me passant per botiflé, el meu equip us col·locaré. L'oposició sempre em té enveja. Sempre critiquen el meu projecte urbà, però darrere tots paren la mà. Avui ser alcalde, avui ser alcalde, avui ser alcalde. Ah, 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 alcalde, ah, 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 alcalde. D'arreu, tots som d'arreu. Fins ara, 69, programa, no? No, no, 69 programa, aquí, no. Quin programa és aquest? 69 hores. 69 hores, això. 18 anys no s'ha apuntat els programes. Ah, no, no era 20 anys? No. Ah, bueno, 18 anys? Hosti, què feia jo fa 18 anys? Ja no tens cartes, Ariel? Sí, cartes ja fa 20 anys i faig de carter. 20 anys, sí. Però llavors repartia només els estius. Jo saps què passa? Que quan era petit ja volia ser carter. Sí que ho has dit, és veritat això, sí. Ho has dit tota la vida, que volies ser carter, sí. Però vas estudiar la carrera i després vas dir... Sí, després vaig fer televisió local, també. Després vaig estar d'autònom restaurant làpides de cementiri, i en seguida vaig veure una pel·lícula dels Hombre G, que es deia Sufre Mamón, i vaig, hòstia, jo també proveixo la música, eh? Que tal, són... també sembla bastant. Que teníem unes quantes més, sí, alguna més. Però vam gravar els temes que teníem que ens agradaven més, bàsicament. Sí, la idea era pensar quin estil estàvem fent i res, el que ens venia de gust i el que teníem. Amb les cantes del 3, m'ha quedat amb algunes cantes.